Amb los peus verds, los ulls i celles negres, pennatge blanc, he vist a una garça. L'emperador el va rebre a la seva cambra, amb la filla present, que es pentinava, i li donava aiguamans segons s'acostumava a fer, i li va dir: «Digueu-me, capità, quin era el mal que teníeu ahir?» Tirant va respondre amb intenció: «Senyor, la vostra majestat ha de saber que tot el meu mal és de mar, ja que els vents d'aquesta terra són més prims que els de ponent». La infanta, en sentir aquestes paraules, va somriure complaguda i mirant-lo perquè tirant sabés que ella l'havia entès, va apuntar a dir, abans de que l'emperador parlés: «Senyor, la mar no fa mal als estrangers, sinó que és una salut i llarga vida». I va baixar els ulls apressadament, amb les galtes sense sentir. Ausiàs March és el gran poeta català del segle XV. Nascut el 1400, pertanyia a la noblesa i a una família de poetes. El seu pare Pere March i el seu oncle Jaume March escrivien també bons versos. Ausiàs March va viure a València i com a noble cavaller va participar en l'expedició militar del rei Alfons el Magnànim a Sardenya i a Còrsega. Pels serveis prestats, el rei es va recompensar amb les terres del ducat de Gandia. Es va casar dues vegades i les dues dones van morir sense haver-li donat descendència. Però pel seu testament sabem que va deixar 5 fills bastards. La seva extensa obra poètica es caracteritza, en general, per parlar de l'amor en termes morals i algunes imatges tristes. En els seus versos hi ha condemnats a morts, malalts, nàufrags, etc., adequades a l'estat d'ànim pessimista que vol transmetre. Recitarem un breu poema en el qual el poeta compara el seu estat d'ànim deprimit i desesperat amb la imatge d'un nàufrag enmig de la mar tempestuosa. Així com sei qui es veu prop de la mort, així com sei qui es veu prop de la mort, corrent mal temps, perillant en la mar, e veu lo lloc on se pot restaurar, e no hi ha temps per sa malvada sort. Ne pren a me, qui vaig fa anys passant, e veig a vos, bastant mos mals delir, desesperat de mos desig complir, iré pel món, vostre orgull visitant. Va ser administrador i metge visitador de malalts de l'Hospital de la Ciutat i metge de la Reina Maria, esposa d'Alfons el Magnànim. Va ser benefactor i metge del convent de la Trinitat, on va ser abadessa més tard i s'abadessa, ja que la seva filla Violant va ser monja del convent. Va escriure l'Espí, l'obra més misògina de la nostra literatura. En aquest fragment veiem com unes pastisseres de París fan salsitxes i pastissos de carn humana després de cocinar els sobres de la taverna. Pastisseria molt preciosa, la plus famosa de tot París. En un pastís capolat frit, don cap de dit i font trobat. Més hi havia un cap d'orella, carn de vedella. Creiem menjàssim, anys que hi trobàssim, l'ungla i el dit, tros mig partit. Tots lo miram e arbitram. Carn d'hom certa era, la pastissera amb 2 aidants, filles ja grans. Cruels e braves, infers malvades, estelares abominables. És el primer text historiogràfic escrit en català i l'única autobiografia d'un rei que s'ha conservat de l'edat mitjana europea. Jaume I, en el seu llibre, se centra en ell mateix i en el seu regnat. La crònica de Jaume I, per tant, té el caràcter d'una crònica personal. Ara no podem considerar el rei autor de la crònica en un sentit modern, com si haguera escrit les seues memòries assegut en un escriptori. Però ell és el responsable de la seva obra i és ell mateix qui la dicta a algun escrivà, característica que fa del llibre dels fets una obra única. La intervenció personal del monarca es manifesta clarament en la franquesa i el to íntim de molts passatges del llibre. I nos, que es tornaven als homes, estiraven contra la pila a escalar els sarraïns, que hi havia la companyia gran de fora, i el ballester estirar, i a l'altra part del capell de sol i del batut es donà el cap amb més caire prop del front. Déu que ho volgué no traspassar el crani. La punta de la setgesta es quedà ben bé a la meitat de la testa. I nos, amb l'aire que ens tinguérem, donàrem talment amb la mà a la satgeta que la trencàrem, i ens eixia la sang per la cara avall, i amb el mantell descendat que nos duíem ens torcàvem la sang, i veníem rient per tal que la host no se'n descoratzés, i ens n'entràrem en un real en què no es posàvem, i ens engrossà tota la cara i els ulls, talment que de l'ull de la part en què no serem ferit, no hi poguérem veure per 4 o 5 dies. I, quan la cara ens fou desinflada, cavalcaren per tota la host, per tal que la gent no fos tota de sorcon. Jaume Roig fou un metge de gran prestigi social i professional a la València del XV. Va ser administrador i metge visitador de malalts de l'Hospital de la Ciutat i metge de la Reina Maria, esposa d'Alfons el Magnànim. Va ser benefactor i metge del convent de la Trinitat, on va ser abadessa més tard Isabel de Villena, ja que la seva filla, Violant, va ser monja del convent. Va escriure l'Espí, l'obra més misògina de la nostra literatura. En aquest fragment
veient com unes pastisseres de París fan salxitxes i pastissos de carn humana després d'assassinar els homes de la taverna. Pastisseria, molt preciosa, la plus famosa de tot París, en un pastís capolat, frit, d'un cap de dit i font trobat. Més, hi havia un cap d'orella, carn de vedella, creiem menjàssim, ans que hi trobàssim, l'ungla i el dit, tros mig partit. Tots lo miram, e arbitram, cardom, certera, la pastissera, abdós aïllants, filles ja grans, cruels e braves, infels malvades, estelares abominals. De català del segle XV, nascut al 1400. Pertanyia a la noblesa i a una família de poetes. El seu pare, Pere March, i el seu oncle, Jaume March, escrivien també bons versos. Ausiàs March va viure a València i com a noble i cavaller va participar en l'expedició militar del rei Alfons el Magnànim a Sardenya i Còrsega. Pel servei prestat, el rei el va recompensar amb terres del ducat de Gandia. Es va casar 2 vegades i les 2 dones van morir sense haver-li donat descendència, però pel seu testament sabem que va deixar 5 fills bastards. La seva extensa obra poètica es caracteritza en general per parlar de l'amor en temes morals i amb unes imatges tristes. En els seus versos hi ha condenats a morts, malalts, nàufrags, etc., adequades a l'estat d'ànim pessimista que vol transmetre. Recitarem un breu poema en el qual el poeta compara el seu estat d'ànim deprimit i desesperat amb la imatge d'un nàufrag enmig de la mar tempestuosa. Així com sei qui es veu prop de la mort. Així com sei qui es veu prop de la mort, corrent mal temps, perillant en la mar, veu lo lloc on se pot restaurar. No hi ateny per sa malvada sort. Me pren a mi, i vaig a fanys passant, veig a vos bastant mos mals delir. Desesperat de mos desig complir, iré per vostre orgull recitar. Fou metge de gran prestigi social i professional a la València del XV. Va ser administrador i metge visitador de malalts de l'Hospital de la Ciutat i metge de la Reina Maria, esposa d'Alfons el Magnànim. Va ser benefactor i metge del convent de la Trinitat, on va ser abadessa més tard Isabel de Villena, ja que la seva filla Violant va ser monja del convent. Va escriure L'Espill, l'obra més misògina de la nostra literatura. En aquest fragment veiem com unes pastisseres de París fan salxitxes i pastissos de carn humana després d'assassinar els homes de la taverna. Pastisseria molt preciosa, la plus famosa de tot París, en un pastís capolat trit, d'un cap de dit i font trobat. Més hi havia un cap d'orella, carn de vedella, creiem menjàssim. Ans que hi trobàssim l'ungla i el dit, tros mig partit. Tots lo miram, arbitram, cardom certera, la pastisseria, abdós aïllants, filles ja grans, cruels e braves, infels malvades, accelerades, abominables. El llibre dels Fets és el primer text historiogràfic escrit en català i l'única autobiografia d'un rei que s'ha conservat de l'edat mitjana europea. Jaume I, en el seu llibre, se centra en ell mateix i en el seu regnat. La crònica de Jaume I té, per tant, el caràcter d'una crònica personal. Ara no podem considerar el rei autor de la crònica en un sentit modern, com si haguera escrit les seues memòries assegut en un escriptori. Però ell és el responsable de la seva obra i és ell mateix qui la dicta algun escrivà, característica que fa del llibre dels Fets una obra única. La intervenció personal del monarca es manifesta clarament en la franquesa i el to íntim de molts passatges del llibre. I nos, que els tornàvem amb els homes, ens giraren contra la vila a esguardar els sarraïns, que hi havia la companyia gran de fora, i un ballester es tirà, i de l'altra part pel capell del sol i del batut ens donà el cap amb el cairell prop del front, i, Déu que ho volgué, no traspassar el crani, i la punta de la sagueta ens eixí ben bé a la meitat de la testa. I nos, amb l'aire que en tinguérem, donaren talment amb la mà la sagueta que la trencaren. I ens eixia la sang per la cara avall, i amb el mantell de sedat que nos duíem ens tocàvem la sang. I veníem rient per tal que l'host no se'n descoratgés. I s'enteràrem en un real en què nos posàvem, i ens engrossà tota la cara i els ulls, talment que de l'ull de la part en què nos érem ferit no hi poguérem veure per 4 o 5 dies. I quan la cara ens fou desinflada, cavalcàrem per tota l'host, per tal que la gent no fos tota desconeguda.
A València, Joan Roís de Corella és possiblement l'autor més culte i d'estil més elegant del segle XV. La seva obra, escrita en vers i en prosa, va ser molt divulgada per la València d'aleshores, coneguda en tertúlies literàries. Roís de Corella era cavaller, però també va estudiar teologia. No va arribar a ser mai sacerdot, per la qual cosa va poder tindre 2 fills sense estar casat i sense ser mal vist per la societat de l'època. La seva obra en vers es caracteritza per parlar de l'amor des d'una perspectiva desenganyada i trista. L'amor es convertirà en el centre temàtic de tota la seva producció. Escriu per alleugerir els sofriments que li provoquen unes agitades relacions amoroses. Per això, els elements autobiogràfics i sentimentals són les característiques més importants de la seva obra literària, juntament un estil retòric, filigranat, culte, en una prosa cuidada que imita els autors clàssics. Recitarem el poema de la garça i l'esmerla, en el qual Corella simbolitza un diàleg entre dos amants, dues aus ben estiloses. Amb los peus verds, los ulls i celles negres, penatge blanc, he vist a una garça, sola, sens part, de les altres esparsa, que del mirar-mos ull resten alegres. I al seu costat estava l'esmerla, amb un tal gest, les plomes i lo llustre, que no és al món poeta tan il·lustre, que pogués dir de les llaors de tal perla. I, amb dolça veu, perat ben acordada, cante tenor, cantava en tal balada. De mal que pas no puc guarir si no em mirau, amb los ulls tal que puga dir que ja no us plau, que jo per vos haig de morir. Si muir per vos, llavors creureu l'amor que us port, o no es pot fer que no ploreu la trista mort d'aquell que ara no voleu, que el mal que pas no em pot llargir, sinó girau los vostres ulls que em volen dir. Que ja no us plau, que ja per vos haig de morir. I al seu costat estava una esmerla, apunta el gest, les plomes i lo llustre, que no és el món.